Hola, hola a tots, soc la Laura, la lectora de l'Institut Ramon Llull i en aquest vídeo el que faré serà explicar-vos l'ensenyament del català a Queen Mary i el funcionament del Centre d'Estudis Catalans. Actualment, Queen Mary té un programa d'estudis complets d'ensenyament del català que consisteix en un itinerari en què es combina, per una banda, l'aprenentatge de la llengua i per l'altra el de la literatura i la cultura catalanes. Els alumnes estudien durant 3 anys llengua catalana i, a banda, tant els alumnes de català com els d'altres llengües poden optar per diversos mòduls sobre literatura, cinema, avantguarda i futbol català. Aquí tenim algunes imatges del campus i de la biblioteca. El Center for Catalan Studies és l'únic centre de recerca sobre estudis catalans al Regne Unit i està vinculat tant a l'Institut Ramon Llull com a la Universitat Queen Mary de Londres, que és on s'emplaça. Ara per ara té 7 membres, entre els quals hi ha el director, en John London, i l'administradora, que és la lectora de l'Institut Ramon Llull i en aquest cas sóc jo. I a banda, 3 professores, si entrem aquí a l'apartat People, 3 professores que en formen part i els 2 doctorants que fan la tesi amb el professor John London sobre estudis literaris catalans. Pel que fa al calendari d'activitats anuals, està conformat per esdeveniments de diferent naturalesa. Cada any hi ha al programa diversos seminaris en els quals convidem a professors d'altres universitats o també experts del món professional, com ara traductors, intèrprets, assessors, per dur a terme seminaris de caire acadèmic. Aquí tenim, per exemple, un seminari que vam fer amb en Jordi Amat i que hi vam col·laborar amb l'Institut Cervantes, però també n'hem fet un altre per parlar sobre el mecanosquí del segon origen, o també hem fet una conferència en què es parlava sobre el procés català i l'impacte mediàtic que va tenir. Aquí hi ha un seminari sobre Salvador Dalí, amb Anna Vives i sobre el teatre de la Lluïsa Cuniller. Altres esdeveniments que fem són de caire més artístic i hem convidat a cantants com ara l'Andreu Valor o també hem convidat a cantants com per exemple el Pau Alavajos. I s'han fet festivals de cinema com el que va tenir jo l'any passat, on van convidar a directores com la Lena Martín, la Belén Funes, que ha guanyat recentment el Goya, i també vam tenir a la Laura Ferrés i a la Meritxell Collell. Per últim, per exemple, fem performances com la que es va fer de Joan Brossa fa 2 anys. Cada any, entre el mes d'octubre i novembre, el centre organitza la ponència anual, que és l'esdeveniment més important de l'any i en el qual es tracten temes transversals com ara la política, el periodisme, la literatura, la traducció i la música. Es convida sempre una persona experta i reconeguda a escala mundial perquè faci una ponència. L'esdeveniment ja constitueix tot un clàssic de les nostres activitats i, per exemple, enguany hem tingut la presència de John Eliot, però en anys anteriors, per exemple, vam convidar a Sid Lowe, que és un periodista del periòdic The Guardian, i també hem tingut amb nosaltres el traductor Lawrence Venuti o, per exemple, l'historiador Paul Preston. Per acabar, el centre m'agradaria contar-vos que té una labor pedagògica i participa activament en l'organització de workshops i de congressos. Per exemple, com el que va tenir lloc al mes de novembre, que va venir un músic, Valeria López Balaguer, i van fer un taller de glosses per als nostres alumnes de la universitat i també de vegades fem tallers on convidem alumnes d'altres universitats com ara de Sheffield, d'Oxford, de Durham, de Cambridge o de Leeds. Aquests seminaris, en realitat aquests tallers, el que intenten és tindre una labor de difusió de la catalanística fora del domini lingüístic català i apleguen alumnes de tot el territori britànic que estan molt interessats per qüestions, en aquest cas, de traducció i van comptar
al mes de juny amb traductors professionals per parlar de la traducció de documents oficials, traducció de teatre, de poesia o de narrativa. En definitiva, si voleu saber més sobre el centre, podeu explorar el nostre web, on trobareu fotografies, i també podeu entrar en les nostres xarxes socials, que tenim Twitter, també tenim Facebook i recentment també tenim Instagram. No dubteu a contactar amb nosaltres si voleu compartir algun projecte o si voleu intercanviar idees. Estem aquí, Catalan Center, QMUL, AC, UK. Moltes gràcies.